meu. Quantes voltes fa el ventilador? Quants cops m'has tornat a preguntar el mateix? El silenci no s'escolta, perquè els pols són diferents, perquè aquest gat em dóna voltes, la meva llum intermitent, perquè el rellotge no descompta, perquè tu creus que jo no crec, sé que un moment no és una estona, que als teus peus és sempre hivern. L'aire crema més enllà dels 100 graus. Tinc un paisatge amb una porta i massa claus. Els camins van cap a Roma, perquè no pesen els secrets, perquè les plantes no responen quan els pregunto si estan bé, perquè el meu cor és sempre en obres, perquè no creus el que no veus, perquè el meu pols camina ràpid, tu t'estires sobre meu. L'aire crema més enllà dels 100 graus. Sóc un faquir equilibrista que menja claus. L'aire crema més enllà dels 100 graus. Tinc un paisatge amb una porta al meu palau. Quantes voltes fa el ventilador? Quants cops m'has tornat a preguntar?